Aquí estem a Perpinyà, en concret el dia 17 de juliol del 1963. És dia de festa grossa, ja que s'inaugura al Castillet la Casa Pairal. El Museu Català de les Arts i Tradicions Populars és inaugurat de la mà del nou batlle de Perpinyà, Pol Alluy, acompanyat de l'àvia Guideta Mestre. Nina, la Guideta Mestre, havia estat criada al Mas Gleix, d'on prové una de les peces centrals del recorregut expositiu del nou museu. Amb aquesta inauguració del 1963, se veu realitzat un vell projecte impulsat en 1914 i actualitzat en 1927. Finalment, la creació de la Casa Pairal necessitarà 8 anys de treball per acabar sent l'obra del museòleg francès Georges-Henri Rivière i del col·leccionista i erudit nord-català Josep de l'Oncle. El museu presenta al públic el que feia la vida i els costums de la Catalunya del Nord. La inauguració marcarà el punt de partida d'una nova història pel Castillet. Se mantindrà la seva escenografia original durant 50 anys, fins al 2014, quan s'inaugurarà una nova escenografia molt renovada. Un pas necessari, però que no se va beneficiar ni de lluny amb una festa tan grossa i tan popular com la del 1963.